Hi ha hagut cap noi que hagi quedat inconscient. El que sí dius a vegades, mira, si no hagués posat el casc, es hauria fet una ratlleta a la cara o al cap, no? Això sí que algunes poques vegades ha passat. Es belluga molt, aquesta zona. Sí, encara que està lligada, però al tindre tanta alçada... La zona de palets. Sí, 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 sí. Aquí el veiem baixar perfecte. Amb molt de ganxo. És impressionant la facilitat que tenen aquests homes per fer el que realment fan. Vull dir, com dèiem abans, han d'estar preparats físicament, molt ben preparats. Sí, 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 perquè sí. I a part d'això han de tenir un equilibri gairebé perfecte. Perquè és impressionant. Perquè a part d'això, la secció de la roda és molt estreta, és molt diferent a les motos de trial, que són molt, molt més amples, molt i vulguis o no, sí, sempre tens un punt de recolzament una mica més ample. Sí, però és que aquí sí, sí, sí. És mínim. Aquí, doncs, es tenen d'agafar amb això, amb els manillar, amb els pedals i res, valer-se. El pes de la bicicleta suposo que és molt important. Pere, quan pesa més o menys una bicicleta d'aquestes de competició? 11 quilos. 11 quilos? Sí, sí, sí. Sí. Mare de Déu. 11 quilos i bé, aquesta diríem és una de les gràcies, perquè clar, comptem que una moto en pesa 80, 80 i alguna cosa, no? Si pesen 11 quilos i són resistents. I són resistents a tot, perquè difícilment, ja se'ls veu aquí, difícilment tinguin una avaria. I el recorregut, per exemple, de plats i de pinyons? Sí, aquí diríem, seguint la mateixa tendència del trial en moto, porta un desenvolupament molt curt. Aleshores, el plat de davant és 24 dents i el pinyó de darrere és 18. Vull dir que és una relació 24-18. Perquè, i després les bieles tenen 152 mil·límetres de llarg. Una perquè no els hi toqui terra i l'altra perquè tinguin la suficient de palanca, però encara que sembla que no pedalin, sí que donen un impuls, ara s'ha pogut veure, donen un impuls que és el que fan entre el pedal i el cos, situar la bicicleta matemàticament a on tenen la necessitat, no? Bé, ara ja ens tenim de plantar a l'última parella. Aquí tenim l'Ot Pi, ara en marxa, i acaba en Josep Dressler de fer la zona número 1. El Josep Dressler és l'etern segon. L'etern segon, sí. No ha pogut mai guanyar un campionat del món dels quatre que, per exemple, porta aquest home que està en acció. Exacte. Sempre ho ha intentat, però sempre s'ha quedat curt. Ara, val a dir que en Josep Dressler ha quedat sempre molt a poc, molt a prop. Diríem, recordem l'any passat la final a Andorra del campionat del món i va quedar, diríem, això representa que és zero, perquè... quan ha caigut, quan ha acabat la zona. Aleshores, en Josep Dressler, doncs, l'any passat a Andorra, li va donar una feina terrible a l'Ot, diríem, arreu del campionat del món, eh? Perquè a Txecoslovàquia, doncs, va guanyar el Dressler, Andorra va guanyar l'Ot, i sempre amb molt pocs punts de diferència, no? I fixin-se amb la força que fan amb els braços. Hi ha dos o tres pilots que porten màniga curta, i aquests pilots són relativament joves, tenen 19-20 anys. Sí, sí, tots tenen 20-19, exacte. I vegin com tenen els braços de desenvolupats i les cames, que no les veiem, però tot és força, tot és fibra, tot. No, estem veient el Josep Dressler, que justament és un atleta terriblement fort i atlètic a la vegada. I els braços pelats. I els braços pelats, sí, sí. Alguna caiguda han tingut. Un peu. Aquí, un peu. Llavors aquí intentaven, aquesta és la diferència que volíem remarcar abans. Una cosa és el que hi ha, assegura un peu i passa, clar. I l'altre que intenta el zero i heu de posar el peu. Però esclar, ajuga el 5 per poder aconseguir, diríem, un zero si fes el cas, no? Aleshores, ara veurem el Josep Dressler, txecoslovac. A la zona de les canonades. Sí, veurem quina precisió que té. Recordem que Txecoslovàquia és el país on més trialcina hi ha. Diríem, hi ha 4.000 practicants contra no arriba a 1.000 a Espanya. I el material que fan servir no crec que sigui importat, deu ser fabricat allà. No, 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 és d'aquí, és d'aquí. Val a dir, aviam, el que és aquest noi i alguns de privilegi de txecoslovacs, doncs tenen bicicletes aquí catalanes. En canvi, l'altre, diríem, els altres 4.000 restants tenen bicicletes txecoslovaques, d'acer normal, més pesadetes, però bé, fan esport.
Home, aquests altres 4.000, el dia que agafin una bicicleta de competició, sí, d'aquestes de les bones, poden fer autèntiques meravelles al damunt. Bé, aviam, comentant aquest tema, resulta que l'any passat, en el Mundial, aquest que va acabar, doncs, diríem, Andorra, hi va haver 4 txecoslovacs que van passar a élite, que aquest any, doncs, també aniran amb bicicletes d'aquestes. Vol dir que aquest any, en el Mundial, que se celebrarà, diríem, aquest estiu, comptem, mira, ara una virgueria de Lot en aquesta tercera zona. Aleshores, diríem que aquests 4 txecoslovacs que han passat a élit, més el Josep Dresler, 5, aniran amb bicicletes d'aquestes. Vol dir que a la categoria élit d'aquest any, a Lot ho tindrà molt apretat. Una mica més complicat. Una mica de més, clar. Molt bé. O sigui, si no, Pere, no té emoció. Si no, no té emoció. Un esport en el que sempre domina el mateix no té emoció. No, no, encara no. Que guanyi, però que guanyi una miqueta justet. Llavors encara és molt més emocionant, sí, sí, i la gent ho aprecia molt més. No, no, tots volem que guanyi, sí, però tots volem que guanyi fins ara. Apretat, exacte. Vull dir que Lot ha guanyat, però no ho ha tingut fàcil. No, això és més important. Sí, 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 sí. Mira, a veure la zona de les traves, quina facilitat. Mira que maco. Mira, sí. Això, a Lot, aquí a Mollerussa, realment... El Dresler ha posat un peu només a entrar a la zona i veiem que Lot Pi l'ha fet a zero. L'ha fet a zero. Sí, es pot seguir molt bé perquè, doncs, ha tingut una actuació aquí a Mollerussa extraordinària i veurem els seus contrincants. Mira, ha hagut de canviar el sí, de posició. Josep Dresler de posició perquè ell puja per l'esquerra, diríem, no? Amb el... per la banda esquerra de la bici. Que ara li queda l'últim graó. Vinga, amunt. Molt bé. La baixada sempre és una mica més fàcil, penso jo. Sí, sí, caravall sí. Si no hi ha problemes. Lo que passa que jo ni caravall, no? De moment encara no porta... I aquí el tenim. Zero! I els nostres càmeres que per agafar un bon pla on d'estar ben a prop de la bicicleta. Sí, mirem. Això sí que té valor. Mirem que maco que és aquesta escalada. Home, Lot també puja per l'esquerra. Sí, també, també. Sí, però què ha fet? Que la primera pujada ja s'ha quedat a favor de si pujar no ha hagut de fer el gest, com ha fet el Dresler abans. Sí, sí, sí. Doncs sí que tens raó, que de... L'alçada de cada graó és gairebé tan alt com la bicicleta, això és sí, complicat, sí, sí. Eh? Com el manillar, eh? Hem de gent, fixant-se, que està fins dalt de tot. I els... Mira, ara va fer una filigrana. Terrible baixar amb una roda. No solament és difícil, que sinó baixar-ho amb una roda encara ho és més. A Lot no és, diríem, justament un corredor que arrisqui en les zones, però sí que en els indoors ho fa perquè doncs, considera que el públic s'ho té de passar bé. Però això és campionat del món, eh? Sí, sí, aquí sí. Aquí no podem anar amb massa tonteries, sí, sí, que però, aquesta gent els tenim al darrere, eh? Però ell sempre diu que el més important és el públic. No, i el que podran apreciar els nostres telespectadors és la veterania d'aquest pilot, que tot i la seva joventut, se sap posar la gent a la butxaca. Sí, sí, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé. I ara tenim la segona volta. Per tant, la sorpresa, com veiem amb Marc Verdaguer, que ha passat a la final, en aquests 4 corredors en detriment finalistes. De l'alemany Gerd Merkel, que s'ha quedat fora. Exactament. Sí. I en detriment, també, podem dir del Christophe Vinant, perquè el Christophe Vinant, recordem que era el tercer del rànquing. Cert. I en Marc Verdaguer, diríem a dret propi, ha pogut tant amb el Christophe Vinant com amb el Gerd Merkel, cosa que diu molt a favor d'ell. Marc Verdaguer és un noi, doncs, aquí a Barcelona, que el seu pare havia estat un corredor extraordinari d'enduro, era el famós Casimiro Verdaguer, que havia anat a córrer els 6 dies internacionals i també havia corregut trial en moto. Ell, en Marc Verdaguer, doncs és el seu fill. I molt bé, són uns entusiastes, diríem, d'aquest esport, no? El que és cert és que els fills de tota la gent que han estat algú dintre el món de la moto, doncs
a la llarga sempre tenen aquestes influències, bé sigui a nivell de trial, bé sigui a nivell de trial sim. Sí. Aquest era el teu cas, Pere. Exacte, és el meu cas. Esclar, fa... què passa?